Gràcies, presidenta. Vagi per endavant per part del nostre grup que, efectivament, que a Catalunya la indústria càrnica és el principal sector agroalimentari amb un volum de negoci superior als 7.000 milions d'euros, que representa més del 31% del volum del sector agroalimentari, el 40% si parlem en termes d'ocupació i més del 18% en nombre d'empreses. Per tant, com han fet la resta de grups, amb independència del sentit del seu vot, expressar el nostre suport a aquest sector pel que significa i per l'impacte que té en la nostra economia, per la importància que té. Dit això, hem conegut més aviat per les notícies i pels debats que es produeixen en uns altres espais, com molt bé ens ha dit també el diputat Tejedor, hem conegut que se'ns presentaria, abans que fos efectiva, una moció a la Diputació de Barcelona, perquè el debat que hem pogut veure, que s'han produït per aquestes declaracions del ministre Garzón en el marc d'una entrevista al diari The Guardian, han generat un fort debat sobre les explotacions ramaderes intensives, amb molts caps de bestiar i el que alguns anomenen les macrogranges. Per tant, una vegada hem deixat de manera molt explícita, clar el nostre suport a aquest sector productiu de la nostra economia. El que ens convé ara és, sobretot, poder treballar en la línia i en la senda que ens ha marcat la Unió Europea amb el New Green Deal, amb aquest nou pacte verd, que el que ens interessa és continuar donant suport a aquest sector, com a d'altres, que no són exactament aquest, el ramader, que tinguin el mínim impacte possible en el nostre entorn, en el nostre medi ambient, sobretot vetllant també pel benestar animal